forma de retornar al club el que el club ha fet per tots nosaltres, que és fer-nos gaudir d'un esport, fer-ho amb aquesta humilitat que aporta el Llista i fer-ho, a més, amb aquesta vocació de combat, de seguir endavant, de tirar endavant i, sobretot, de créixer davant de les dificultats. És un premi, ja, no? El fet de que l'any passat ja s'hagués guanyat per primer cop un club de la ciutat de Lleida que guanyi una competició europea. Torneu a fer aquí, ja es poden donar per premiats i hem d'estar orgullosos d'això. Guanyarem o no guanyarem? És esport i mai es pot dir. El que sí està clar que ho donarem tot i volem que la ciutat i el territori d'aquí de Lleida se senti orgullós del nostre equip.